interna, et passa continu. L'eficiència energètica comença amb prototips com aquest. El Guillem és el pare de la criatura. Emula un panell fotovoltaic de 40 metres quadrats que permet avaluar el rendiment dels conversors. Són aparells que transformen el corrent continu de la solar i l'adapten a l'alter de la xarxa elèctrica. En aquest procés de transformació cal perdre el mínim d'energia possible i és aquí on l'electrònica contribueix a l'estalvi energètic. Un exemple típic seria un motor de combustió d'un cotxe en el qual el motor en si té eficiències del 20-25% i gràcies a elements electrònics, com són els injectors electrònics, sensors de posició que ens permet saber on està el pistó, etc., podem incrementar l'eficiència d'aquest motor i millorar i optimitzar la seva potència, consum, emissió de contaminants, etc. Aquest és un altre prototip que simula baixades de tensió a la xarxa. Els sotracs energètics poden danyar mecànicament els generadors d'una altra font renovable, la dels molins de vent. Les energies renovables van a l'alça en un sector elèctric que està canviant i que ha d'apostar per trencar velles inèrcies. I avui en dia, especialment amb les energies renovables, s'està pensant més en no grans centres productors d'energia, sinó en produir l'energia d'una forma distribuïda i realment allà on es necessita. Això també ajuda a l'eficiència energètica. Aquests moviments res tenen a veure amb l'eficiència, però conformen un element més de recerca al Centre d'Innovació Energètica de l'UPC. És un model de processos industrials a escala reduïda que serveix als alumnes per provar els seus programes informàtics. I la idea és que els estudiants practiquin amb elements reals de la indústria, i com són tots els que tenim aquí, no? Ja és un procés, diguem, industrial a escala, que voldria representar un procés real, però que lògicament pels espais que tenim aquí a la universitat doncs ho fem aquí més petit. Fins i tot l'estudiant pot fer funcionar la màquina des de casa, gràcies a la webcam que incorpora i des d'on es controla el funcionament. Una potent eina docent per a estudiants i un banc de proves pels propis enginyers, cada vegada més capficats en optimitzar els recursos energètics.